Molt bon vespre a tots. Gràcies per venir amb aquesta, més que conferència, és com una miqueta de tocar la fibra i plantejar i portar a prop a casa nostra un problema molt greu que ens està passant al Mediterrani. Això ens ho farà el Jordi Jara, que ha estat activista d'Open Arms i ha tocat doncs, passar aquest temps al Mediterrani, i bé, això us ho explicarà molt més bé ell. El Jordi és metge, cirurgià, cap d'urgències molts anys, una bellíssima persona i socialment col·laborador amb tot, i aquí al Centre d'Amics de Reus sempre recordaré, a part d'alguns recitals que ha vingut, aquell conte de Nadal que van fer amb el Lluís Fígols per primera vegada. Sí, no som al Mercadal aquí, eh? Ah, val. Doncs encara recordo aquell conte, i ell, doncs, que me consta que cada vegada que ve aquí ve molt content, com si estigués a casa seva. No vull dir res més, senzillament, Jordi, endavant, que estem ansiosos per veure aquesta aventura. Bueno, doncs moltíssimes gràcies. Primer per les paraules, segon per convidar-me a venir aquí, que estic molt a gust aquí, i a més amb totes aquestes instal·lacions ara renovades encara més. Hem passat molt bones estones aquí, espero passant moltíssimes més. I us dono les gràcies perquè us interesseu per aquest tema, en nom propi, en nom de l'ONG a la qual pertanyo, que és Open Arms, que vol dir obre els braços o braços oberts, digui-li com vulguis, Proactiva Open Arms, que es dedica al salvament marítim, així com hi ha altres ONGs que treballen sobre el terreny, tant a països en conflicte o en zones d'acollida de refugiats. Nosaltres ho fem sobre el mar, sobre l'aigua, perquè, ja us explicaré l'origen una mica amb la presentació, jo vaig sempre sense guió, vaig explicant, i a vegades puc estar dues hores. O sigui, si em faig molt pesat, em tireu alguna cosa o em doneu algun cop de bastó, em feu un xiulet. Ja miraré de no ser molt, molt pesat, però quan te donen l'oportunitat d'explicar aquesta experiència, ho fas no tant com per explicar tu la teva experiència, sinó per transmetre una mica el que viuen aquestes persones que prenen aquesta decisió de fer el que fan. I una mica passem a ser els seus ulls i passem a ser la seva veu, perquè són invisibles i són anònims i són persones. Són persones com nosaltres i tenen la seva família, tenen la seva casa, tenen la seva història, i, com deia l'Stalin, la mort d'una persona és una tragèdia i la mort de mils és una estadística. I això s'està tractant com si fos una estadística, i realment cada persona té una història darrere. Per què decideixes anar allí a fer això? Com ha sigut l'experiència? Sempre dic que ha sigut una experiència intensa, intensa perquè és molt difícil de definir. Perquè és trist i és alegre a la vegada. És alegre perquè salves aquestes persones de morir ofegades, però és trist perquè has d'estar allí per fer aquesta feina, que és per evitar que es morin ofegades. Llavors s'ajunten molts sentiments aquí. I a part també és intensa, tant física com psíquicament, perquè, home, jo em pensava que això era dur, però realment és molt més dur. I et requereix el 120%, no el 100% de totes les teves capacitats, tant físiques com psicològiques. Ja no només pel que trobaràs, sinó només per la vida del vaixell. Són 15 dies, són missions de 15 dies perquè no es permet fer més temps, perquè no és bo, o sigui, no es recomana ni física ni psicològicament que durin més temps. Són 15 dies tancats dalt d'un vaixell, et fas la idea de que tu de metge estaràs allí molt bé, quan convingui atendre amb algú, atendràs algú. No, és un sense parar 24 hores, perquè no és un viatge de recreu, és un viatge de feina, i tota la feina del barco no te la fa ningú, te l'has de fer tu. És a dir, que a part de la feina que tens, hi ha la del barco en si. I això, ja, quan comences amb el rescat, després ja es multiplica a més tot. No? Un dels motius és aquest, és de salvar les persones, i l'altre motiu, ho dic sempre, és per salvar la dignitat general d'aquestes persones, perquè els hi han pres, i la nostra dignitat perquè l'estem perdent. L'estem perdent com a ciutadans d'Europa, que en formem part, no? Europa. Open Arms és una de les ONGs que des de la primera missió que va fer sempre ha embarcat algun periodista.
sigui de la premsa escrita, sigui de la premsa gràfica, sigui televisor, sigui fotoperiodisme. Per què? Per ensenyar el que passa. Això ens ha fet o ens fa ser molt mal vistos per part d'Europa, sobretot per part del senyor Zoido, el ministre, i per part de Frontex, que és una agència de fronteres que controla des que es va fundar l'espai Schengen totes les fronteres d'Europa, que té molts barcos tombant per allí, perquè els posem en evidència, perquè ensenyem el que passa, ensenyem les fotos, ensenyem els vídeos, etc. I llavors ens comencen a acusar de que nosaltres som traficants de persones, etc., per fer campanyes de desacreditació, a part d'altres coses que fan pitjors, perquè realment Europa, de la manera que està tractant això, no ho pot tractar de manera pitjor. No? Doncs bueno, ja, si us sembla, us vaig explicant una miqueta com comença tot. Una mica és l'experiència personal, ja intentaré resumir una miqueta també per posar-se una mica en context, és a dir, no només què vaig viure jo, sinó per què passa això i quins són els motius, quin és l'escenari, quins són els protagonistes. Les fotos que tinc aquí són totes nostres, moltes són fetes per mi, altres no, perquè ja quan estàs en feina no les pots fer tu, però bueno, per això hi ha també altres companys, els periodistes que ens acompanyen, però en tot cas excepte una, que és de la Guàrdia Costiera Italiana, les altres són totes fetes per Open Arms amb missions nostres. Però bé, si us sembla, us fumo el rotllo. Moltíssimes gràcies. A veure, si se sent aquest micro, sí, perquè ara aquí no veig aquí la pantalla, aniria passant les fotos, les diapositives, tal qual. Si això ens corre, molt bé. A Open Arms ens definim així, persones salvant persones, sense cap altre tipus de consideració de quin tipus d'origen són, tipus raça, religió, etc. Aquest és un tema que donaria per una altra conferència, perquè sempre ens han dit, home, vosaltres el que aneu a fer allà és a buscar terroristes que després els porteu cap aquí. Hi ha diferents tipus de persones que nosaltres, diferents condicions que nosaltres rescatem o ens trobem i som conscients i ho sabem, en cap cas terroristes mai, perquè un terrorista té una missió molt clara, sap el que vol fer, i un terrorista, els terroristes estan ben organitzats, estan ben finançats, i a part de que molts són aquí, qui vol venir aquí pot venir aquí amb un creuer de luxe o pot venir aquí amb avió en primera. El que no faria un terrorista mai és jugar la vida de la manera que se la juguen aquestes persones, perquè no et diré un 99%, sinó que et diré un 1 per 1.000 tens de possibilitats de poder sobreviure al viatge que emprenen. Ja veureu per quins motius. No? Però un terrorista no se la jugaria a fer això en cap cas. El que sí que hi ha són immigrants il·legals. A veure, tampoc estem d'acord en que hi hagi immigrants il·legals. Una cosa són els refugiats que fugen de països amb guerra. Això és molt diferent. Tindre l'estatus de refugiat te pot donar diguem la nacionalitat d'un país, l'acollida, o una protecció subsidiària que es diu, és a dir, que et poden cuidar de tu i després tornar al teu país s'hagi acabat el perill. Però l'immigrant il·legal no té conflicte en el seu país. El que vol és buscar una oportunitat de vida millor. Llavors aquests immigrants sí que viatgen sense papers. Bé, si se la juguen i estan a l'aigua, la nostra feina, com dic, és sobre el mar, per evitar que algú s'ofegui. Són persones igual, nosaltres som persones salvant persones, els salvarem exactament igual i el portarem allí on calgui. Això està clar, després, un cop el deixem allí, automàticament serà retornat al seu país d'origen, perquè no té l'estatus de refugiat. Llavors som conscients de que portem també immigrants il·legals, però el que no farem és deixar que s'ofeguin o matar-los com pretén Europa que fem. Llavors la nostra feina principal és aquesta, persones salvant persones. Aquest és l'Ailan i va ser el 2015 i aquí va començar tot. O sigui, va començar la decisió d'un servidor de passar de ser col·laborador passiu a ser col·laborador actiu, entre altres coses perquè doncs, jo vaig perdre un fill també, i no tenia més sortida i el vam perdre, però aquest nen sí que tenia sortida i l'únic que li volien oferir sons pares és que tingués vida, és a dir, ja no una vida millor, simplement vida, perquè fugien de la guerra de Síria. Això va ser volent passar de Turquia cap a la illa de Lesbos,
que pertany a Grècia. Ho haureu situat al mapa una mica, pel que va, no? Això, una mica va destapar a Europa el que estava passant. De migració n'hi ha hagut sempre, n'hi ha hagut moltíssima des d'Àfrica, dels països d'Àfrica, sobretot de sota el Sàhara, els països subsaharians. Hi ha 35 conflictes armats actualment als països subsaharians, el que passa que a vegades surt poc tot això per les notícies. No? Per damunt del Sàhara, diguem, pel Marroc, sempre hi ha hagut la immigració il·legal, que per allà n'ha sortit molta, però tots aquests països que estan per sota també utilitzaven la via del Marroc per passar en pateres cap a Espanya. I fa molts anys que hi havia, doncs, bueno, que va sortir les notícies, que hi havia moltes pateres que sortien i que venien a Espanya i vinga pateres. Aquesta era la ruta perdó, que es coneixia com la del Mediterrà occidental. Tota la gent d'Àfrica sortia pel Marroc. Fins que Europa, Espanya, es va reunir amb Marroc i van tancar amb tanques i pagant per no deixar que sortiguessin aquestes persones, amb la qual aquesta ruta va quedar tancada. Llavors, la gent d'Àfrica que volia marxar, el que feia era viatges de molts quilòmetres i molts anys i passar cap a la ruta del Sinaí i passar cap a Líban i Pamunt i tal, cap a Síria, cap a Turquia i des de Turquia passar per allí. Aquesta era la ruta del Mediterrani Oriental. Esclar, a l'esclatar la guerra de Síria, llavors per allí van fugir moltíssima gent de la guerra, que és quan va passar això. I això llavors es va destapar aquesta ruta i es va veure. Això va despertar moltíssimes consciències, doncs una la d'un servidor, aquí ho va decidir, i una altra la de l'organització en si, Open Arms, l'organització no governamental, que arrel d'aquesta imatge, Òscar Camps, que és el fundador, la seva filla petita, li va dir papa, si haguessis estat allí, aquest nen no s'hauria mort. Perquè Proactiva, Open Arms, és una empresa de socorristes de platja, és a dir, de salvament marítim. I moltes platges d'aquí a Catalunya, les platges de les Illes, els socorristes que veieu sentats a les cadires són d'aquesta empresa, de Proactiva Open Arms. I la seva feina és precisament salvar. Per això, el dir-li a la seva filla, si haguessis estat en aquella platja, aquest nen no s'hauria mort, a les 48 hores, ell i alguns voluntaris més socorristes estaven a Lesbos intentant ajudar ja aquesta gent. I aquí va començar la història d'Open Arms. I Europa també va reaccionar ràpidament, va dir això no pot ser, no pot ser que no passi, el que no pot ser és que es vegi. Llavors el que van fer va ser la mateixa tàctica que es va fer amb Marroc. Es van reunir amb Turquia, es van reunir amb Grècia i van pagar molts milions d'euros perquè no deixessin sortir ningú. Llavors el problema d'Europa és que no vinguin, que no surtin i que no es vegi. No intentar solucionar el problema, sinó intentar que el problema no es vegi. Per això no ens poden veure nosaltres, perquè nosaltres fem que el problema es vegi, amb el qual som l'enemic número 1 i principal. Clar, arribaven en qualsevol cosa que fos capaç de flotar, encara que fos amb les condicions més precàries, això és a la costa de Lesbos, però bueno, des d'allí hi van anar amb una sabata i una espardenya. Llavors, aquí estan Òscar Camps i el Roger, que van formar part més de la missió amb la que vaig estar, a la costa de Lesbos, i l'únic que podien fer era tirar-se a l'aigua i nedant pues, intentar treure a la gent com podien. Després van aprofitar alguna barqueta que els mateixos refugiats portaven per sortir amb la barqueta i anar-los a buscar. Llavors és quan se va fundar l'ONG i gràcies a les donacions, sobretot de la gent de Catalunya, es va poder anar a poc anar creixent. Es va comprar una moto d'aigua, després es va comprar una altra moto d'aigua per poder fer aquests rescats allà a les illes de Lesbos. Val dir aquí que la cosa va anar creixent, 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 gràcies a la generositat, sobretot del poble català, sobretot de Catalunya, és una ONG catalana, és de Badalona, la seva seu està allí. Fins al punt, i si veieu aquest mapa aquí us comentaré una mica, que això és Turquia, aquí tenim Síria, la guerra de Síria, el que feia la gent, evidentment, marxar cap a Turquia, i d'aquí a Turquia passar en aquesta illa d'aquí, aquesta és la illa de Lesbos. D'un cantó es veu l'altre cantó, això són uns 20 quilòmetres ja, més o menys. Doncs la mortaldat que va causar això, imagineu-se, no? Esclar, quan Europa va tancar aquest pas, l'altre pas que està aquí a Espanya, que és el de Marroc, que també estava tancat, només quedava una opció,
que és la ruta del Mediterrà central, que es coneix com a tal, que és des de Líbia. Llavors la gent va començar a tirar-se al mar des de Líbia. Penseu, com dèiem aquí, la distància eren 20 quilòmetres, ara la distància són 500 quilòmetres. Llavors, clar, amb qualsevol trastet d'aquests que flota, pensar que pots fer 500 quilòmetres, això és completa i absolutament inversemblant de pensar. No? Això complica bastant les coses, però fa pensar, per altra banda, com han d'estar aquestes persones per prendre aquesta decisió. És a dir, l'únic que els hi queda és la vida, és que no els hi queda absolutament res més. Esclar, a l'Àfrica... Això és el cable. Vale. A l'Àfrica, sota el Sàhara, clar, jo quan era petit ja hi havia el del Domund, no? I era per la gana de l'Àfrica i pensava que això ho hauríem arreglat, però això no ho haurem arreglat mai. I continua havent gana i continua havent misèria. Tot això s'hi ajunta que a sobre hi ha conflictes armats, ja dic, n'hi ha 35 que estiguin declarats actualment a tota aquesta zona d'Àfrica. Llavors arriba un moment que no pots més. Per acabar de rematar la situació, se'ls hi va plantar també ISIS, Daesh, Islàmic, que aquí a Àfrica és... Sí? Sí? Se sent? Hola. Que és Boko Haram. Boko Haram és exactament Islàmic. I van començar amb la seva política d'entrar als pobles, entrar a les ciutats i començar a decapitar gent, a segrestar sobretot dones, per utilitzar-les pel seu ús sexual. Bueno, o sigui que la cosa encara es va complicar moltíssim més. Llavors aquesta gent, quan ja no els hi quedava ni això, és a dir, ni dignitat, dius, bueno, no tenen altra opció, la desesperació els porta a buscar la sortida. I comencen viatges, doncs, bueno, des de Somàlia, Etiòpia, Eritrea, d'una punta a l'altra, Nigèria, Ghana, Burkina Faso, inclús bueno, de moltíssims països. Viatges que acostumen a durar fins que es poden tirar al mar des de Líbia, de 3 a 5 anys. Vull dir que estan anys a poder sortir des de que surten de casa seva fins a tirar-se a l'aigua. I han de passar uns quants inferns, que li dic. Un infern és el que ja passa en el seu propi país, que per això decideixen marxar. El segon infern és tot el viatge fins que arriben a Líbia. Tots són màfies que els transporten amb camions, molts van a peu, però bueno, els que els transporten en camions, tal com ens han explicat, tot això són testimonis que ens han explicat ells. Que pels bots del camí cauen del camió, doncs no es paren a replegar-los. Vull dir que si algú perd algú de la família, allí es queda. Qui està malalt també el llancen del camió i se'n s'acabó. No? Llavors, quan han superat l'infern aquest del viatge, arriben a Líbia, que s'esperen una cosa, però Líbia n'és una altra. Líbia és un altre infern. Llavors, també... Per què Líbia? Perquè Líbia és un país que està completament desestructurat. No hi ha govern. A Líbia hi ha un govern a Trípoli, hi ha un altre govern a Tobruk, però bueno, un no controla ni Trípoli, l'altre amb prou feina es controla Tobruk, i l'ONU va intentar fer un tercer govern, que és un govern d'unitat nacional, a Benghazi, però que no ho ha aconseguit. Llavors, quan Europa s'ha intentat reunir amb Líbia, o sigut amb el govern de Tobruk o amb el govern de Trípoli, però mai amb els dos governs, ni amb el govern d'unitat nacional. Ni que fos així seria impossible, perquè totes les altres taques de colors que hi ha són grups armats que actuen per la seva compte i fan la seva guerra particular. A part dels que hi ha, també hi ha grups armats que van amb barques, que eufemísticament ells es diuen guardacostes libis, però que són patrulles armades líbies que van per mar. I tot això són tot màfies. Llavors, amb tot això també s'hi va plantar totes les ratlles negres, Boko Haram, o Estat Islàmic, amb la seva agenda particular d'anar tallant caps i anar fotent coses d'aquestes. A Líbia hi poden arribar persones que tenen possibles, que en rescatem, són persones que en el seu país, Líbia mateix, que en vam recollir uns quants, eren estudiants, hi havia una noia que estudiava enginyeria aeronàutica, un noi que estudiava enginyeria industrial,
veus famílies que tenen mòbil, que tenen inclús el seu aparell per mirar la sucre. A veure, són persones que feien vida normal quan hi havia el Gaddafi. És un país que és ric en agricultura, és ric en indústria tèxtil i sobretot en petrol. Aquí hi ha feina per tothom, hi hauria feina per tots els que hi venen i més. Però s'estan enriquint a base del tràfic de persones. Llavors tampoc els interessa arreglar aquest problema, perquè estan fent molta pasta a base d'això. Llavors tots els grups armats, tots són màfies, absolutament. Llavors, qui té possibles i pot pagar amb un traficant honrat, si és que existeix algun traficant honrat, aquest el portarà en un barco i el deixarà sortir hasta amb el mòbil. Però els que vinguin de les rutes d'Àfrica, que ja els porta una xarxa de traficants, faran cap amb una altra xarxa de traficants aquí, i els que venen amb dones, normalment els hi prenen les dones, si resisteixen els maten. Si no resisteixen, les dones es prenen i les dones passen a la prostitució automàticament. I els homes són venuts com esclaus. Això ells ja ho explicaven, però fins que el novembre va ser, la CNN es va infiltrar i ho va aconseguir filmar i publicar, llavors es va poder saber. Llavors hi ha mercats i es venen com esclaus. Els nens també es venen per tràfic d'òrgans i per treballar en barcos, factoria que fabriquen roba. Són barcos que estan dintre aigües internacionals, fora de cap llei. Llavors fabriquen roba que a vegades ens posem nosaltres i si s'hi acosta algun barco de control de fronteres o el que sigui, els tiren per la borda perquè s'ofeguin. Llavors així no els enxampen. No? Llavors, esclar, fugir de l'infern de Líbia és un altre problema. Clar, si aconsegueixes sortir d'aquest infern de Líbia, el que t'espera són 500 quilòmetres de mar. Vull dir que imagina't tot el que has de passar per poder intentar viure, anava a dir una mica millor, no, simplement viure. Vull dir que sigui una mica millor ja seria d'allò. No? Això és la notícia que sortia, vull dir, el vaig posar just el desembre, que van aconseguir fotografiar i filmar aquests mercats d'esclaus on els venia. Llavors, entrant una miqueta més al d'allò, tenim Líbia, hi ha les zones SAR, que és la zona on treballarem nosaltres. La zona SAR, de l'anglès Search and Rescue, que vol dir de búsqueda i rescate, o de cerca i rescat, tots els països tenen la seva zona SAR. Espanya té la seva zona SAR, França té la seva, Itàlia té la seva. Són uns espais que estan delimitats davant de les costes de cada país. Cada país té les seves aigües territorials. Llavors, Líbia té les seves aigües territorials, que són 12 milles nàutiques, podem dir 23 quilòmetres, per dir alguna cosa, que era una mica la distància que vèiem abans, que separava Turquia de Lesbos, uns 20 quilòmetres, que és aquesta distància. Llavors, aquesta és una àrea on nosaltres no podem entrar perquè són aigües territorials de Líbia, però el que està ratllat tot al rededor és la zona de busca i salvament de les costes de Líbia. I aquí serà o és la nostra zona de treball. Llavors, el que dèiem, esclar, quan es va tancar el pas del Mediterrani Oriental, aquí ja no es podia plantejar anar nedant, perquè són 500 quilòmetres, allà era una costa i tenies l'altra al davant. Per tant, es necessitava algú més. Gràcies a aquestes donacions es va aconseguir un barco amb condicions per poder fer aquesta feina. Fins al moment, això ja ho passaré una mica ràpid, perquè si no em faria molt pesat, quan això va passar, els que van donar el callo d'entrada i van anar a salvar aquesta gent, van ser la Guàrdia Costiera Italiana. Itàlia es va abocar ràpidament per anar a salvar la màxima gent possible. Però clar, Itàlia també va negociar amb Europa i va dir, molt bé, nosaltres els recollim, però després ens els repartim. I es van fixar una sèrie de quotes de refugiats que havien d'acceptar cada país. Llavors, així com els països de l'est ja van dir que ells no n'acceptarien cap perquè són tremendament racistes i tal, tots els altres van dir que sí, però botifarra, aquí ningú ha complert. L'únic que ha complert és Alemanya i qui ha complert de més a més amb un 120% encara és Malta, que és una illa molt petita, que la tenim al mig i que serà la nostra base d'operacions perquè és la que està més a prop de les costes de Líbia. I allí és on no nosaltres sols, sinó també altres, com veureu, ONGs, també tenen els seus barcos anclats i des d'on s'opera. Llavors, la Guàrdia Costera Italiana va agafar tot el pes. Llavors, quan va demanar ajuda a Europa, Europa té tota una sèrie de flota de barcos
grans barcos petits, avions, helicòpters que tomben per allí, que ja els veus, que quan se va crear l'espai Schengen, al treure les fronteres interiors, protegeixen les fronteres exteriors. Llavors, pel Mediterrani, estan tombant tots aquests barcos, tots aquests d'això de Frontex, que és l'agència de fronteres europea, que és el nostre enemic número 2. El nostre enemic número 1 és el Zoido, el número 2 és Frontex. Bueno, Frontex ha fet unes campanyes de desprestigi contra nosaltres terribles. Per què? Doncs, bueno, perquè ells no... sí que han salvat gent, perquè per les lleis del mar, si trobes algú, l'has de salvar, però la seva funció principal no és salvar, és fer de policia de duanes i llavors doncs, bueno, ells expliquen que no és tant, que no passa, etc. Venim nosaltres, ensenyem les imatges i dius, ostres, doncs sí que és tant, no, això sou vosaltres que sou uns traficants i ja hi som. No? Llavors, Itàlia, amb la Guàrdia Costiera, va posar en marxa l'operació Mare Nostrum. L'operació Mare Nostrum baixava fins baix a la zona sar de Líbia per rescatar els que sortien d'allí i Frontex va dir, bueno, doncs nosaltres també hi posem els barcos, però els barcos no es movien del redó de Sicília. Per tant, si volien esperar a recollir refugiats o nàufrags aquí, doncs esclar, evidentment, com més t'allunyis d'aquí, menys n'agafaràs. A part d'aquestes forces, també hi ha unes forces militars, que és la EUNAVFOR MED, que són militars, també amb barcos, avions, helicòpters i tot el que vulguis, que són forces militars en les quals també hi participa Espanya, que va muntar l'operació Sofia. I l'operació Sofia no era tant per rescatar, sinó per evitar el tràfic i detenir traficants, etc. Tot el que hi ha, un munt de barcos enormes, barcos mitjans, barcos petits, helicòpters, avions que tomben per allí, que l'únic que fan és el papallona. Però la feina, qui l'acaba fent realment, són les ONGs que treballen allí. Del 100% de rescats que s'han fet, un 60% les han fet les ONGs i un 20% restant les ha fet la Guàrdia Costiera Italiana i l'altre 20% se'ls repartirien Frontex i EUNAVFOR MED. Per què? Pues, bueno, perquè se'ls han trobat. O moltes vegades perquè els hi han passat, perquè no acaben els barcos nostres i llavors els hem de passar d'alguna manera, no? Que sempre intenten, de totes maneres, evitar-ho. Molt bé. I aquesta és una altra de, diguem, de les ajudes que ha fet Europa en el tema, que és donar material, armament i molts diners a les patrulles armades líbies perquè no els deixi sortir. Llavors, esclar, aquests cobren molts milers i milions d'euros d'Europa perquè no deixin sortir amb aquesta gent perquè els atrapin dins de les 12 milles nàutiques i els tornin cap a camps d'internament que tenen a la pròpia Líbia. Però les xarxes que tiren la gent al mar també paguen amb aquesta gent perquè facin la vista grossa i els puguin deixar marxar. Per tant, cobren per partida doble. No? Vull dir que el negoci està ben muntat. Això en el millor dels casos, perquè moltes vegades el que fan és disparar-los i maten uns quants i deixen la barca a la deriva i s'acaben morint. Llavors els posen en camps d'internament i aquí els tenen i ens han explicat alguns que s'han escapat i han aconseguit marxar i els hem embarcat de que pues, bueno, cada dia els peguen i que cada 3-4 dies amb una mica de sort pues, poden menjar. Això també estem pagant a Europa perquè els retinguin aquí. Aquesta gent ja veuen que d'aquí no sortiran, molts s'hi han tirat anys, i demanen al seu país que el repatriïn, però el seu país no el repatria i Líbia tampoc està per gastar els quartos per repatriar-los. De tant en tant n'ha de generar i tots aquests el que fan és tirar al mar. I les dones exactament igual, l'únic, a part de menjar cada 4 dies, doncs les violen cada dia i els hi foten garrotades i tot el que vulguis. Perquè ho expliquen elles, vull dir, simplement, eh? No perquè ens ho inventem nosaltres. Molt bé, vist el què, ens centrem en l'escenari. I la nostra feina serà anar a Malta i des de Malta cap a la zona sar de Líbia a veure el què. Doncs amb tot això que es va recaudar es va aconseguir arreglar aquest barco que va ser una donació del grup Lo Monaco, és un barco anglès, i es va batejar com Astral. I l'Astral va ser el primer barco que vam tenir i que va anar a Malta i des d'allí a operar. I començar amb les missions aquestes que diem que són de 15 dies, cap a la zona sar per rescatar. Les donacions van seguir i es va aconseguir un segon barco, que és el Golfo Azzurro, que és el Golfo Azul. Aquest era un pesquer de Panamà que l'armador el tenia parat i l'organització el va llogar. I el vam adaptar tot per que hi hagués més espai, per acollir més gent
i aquest és el que estava, ja dic, més ben dotat mèdicament, perquè tenia uns boxos com les urgències d'un hospital, amb tots els aparells, absolutament tot. Aquest era una virgueria, era com una batedora, però era una virgueria. Es va seguir treballant i tal, perquè l'Astral no deixa de ser un baler no té tanta capacitat, i es va adquirir per últim un tercer barco, que és l'Open Arms. L'Open Arms, aquí ja està, era un barco de l'any 62, un arrossegador de petrolers, que era de Bilbao, i es va arreglar el motor i refer, etc. i tal, perquè pogués funcionar, i es va baixar cap a Malta. I aquí estava preparat per fer la seva primera missió. Era la missió número 21 d'Open Arms, perquè hi havia 21 missions fetes de 15 dies, entre l'Astral i el Golfo Azzurro. Ara l'Astral, que és el veler, el deixaríem a Badalona perquè el visités la gent i per poder ensenyar, etc., i fer una mica de docència sobre el tema, i anar combinant amb el Golfo Azzurro i amb l'Open Arms les missions, de tal manera que sempre hi hagués un dels barcos allà baix mentre un altre s'estava reabastint i preparant. Doncs aquí està preparat per la primera missió, i a la primera missió és la que va participar un servidor. Jo quan vaig decidir participar, dic que em posaré en contacte, i doncs allò que dius, bueno, ja ho faré, i va ser casualitat que tot just per fer aquesta missió, qui es va posar en contacte amb mi va ser Open Arms directament, i em va trucar el doctor Guillermo Cañardo, que és el coordinador, és el cap mèdic de l'organització, que és el que organitza tot el tema mèdic. Havia sigut alumne meu, jo l'havia tingut de pràctiques, jo vaig ser alumne seu també, que feia unes pràctiques de reanimació cardiopulmonar amb ell, tot el que ens coneixíem, i em va dir, doncs això, escolta'm, necessitem metges tot terreny, i tal, i doncs, bueno, per aquesta primera missió, d'això, bueno, escolta'm, cada vegada soc menys tot terreny, perquè parlem de molts anys ja, i ja no és el mateix, dic, i en barco jo m'he marejat tota la vida he vomitat els barcos, sempre. Dic, però bueno, si tu em dius que vingui, jo vindré. I així va ser com vaig començar. Molt bé, i en aquell moment doncs, hi havia el Golfo Azzurro, que el tenim aquí dalt, i l'Astral a punt d'operar, i llavors hi havia molts altres barcos, d'altres ONGs, de Metges Sense Fronteres, el Juventa, el Sea-Watch, l'Aquarius, el MOAS, que és de Malta, l'SOS Mediterrània, tots aquests barcos estàvem operant en aquell moment allà baix a la zona SAR, rescatant gent. Què ens podem trobar quan arribem allí? O sigui, una mica l'escenari és aquest, però després són coses que has d'aprendre també quan hi vas, perquè cada cosa té la seva peculiaritat. Amb quin tipus d'embarcacions o en què ens trobarem? Ens podem trobar amb tres tipus d'embarcacions principalment. Un és el dinghy, que li diuen allà, que és la Zodiac que coneixem aquí, que és aquesta barqueta de coma amb un motoret, em diràs tu, a veure, 74 cavalls per fer 500 quilòmetres sense aigua ni menjar, perquè esclar, vull dir, abans de pujar a la barca tots els traficants aquests el que fan és que tots els objectes personals fora, ja et dic, si n'agafes d'aquests entre cometes honrats, que permeten tindre els dades personals, vale. Però tots els que venen d'Àfrica, a veure, ni bosses ni motxilles, els hi prenen hasta les sabates, és a dir, els pugen a la barca sense res, descalços, vull dir que els hi treuen absolutament tot. Hi havia un noi que viatjava, que a l'hora de preguntar si tenia família, que això ho havíem de fer sempre, deia que venia amb un germà, i aquest germà portava una gorra que li va fer gràcia a un d'aquests traficants, i li va demanar i no li va donar, va treure la pistola, el va matar i li va prendre la gorra i ja està. I és un germà van fotre dalt al barco i tira ria. Vull dir que ells no miren prim i sense cabó. Els hi posen combustible només per passar les 12 milles. És a dir, quan ja arriben a les 12 milles ja se'ls hi acaba, se'ls hi para el motor. I llavors queden a la deriva i ja està. Els hi diuen que és un riu, que quan s'acabi la gasolina ja arribaran. Si surten de nit, com principalment surten de nit, hi ha unes torres de petrol i els diuen, mira, allò és Europa, molts van enganyats. N'hi ha molts que sí que són conscients de que on se posen, que saben que és un d'allò i que depenen de la sort, de que algú els trobi, perquè si ningú els troba, doncs adiós. Només que portis 3 dies a la deriva, que ja no beguis aigua, doncs el més fàcil que pot passar és que et moris. No?
Llavors hi ha perills específics de cada barca i perills generals. Perill general és que passi el temps, no et trobi ningú, i llavors és que no saps ni que existeixes. A veure, hi ha hagut 6.000 morts fins ara, però perquè hem trobat els cossos. Però els cossos que no s'han trobat o les barques que no s'han trobat, busca. Per això és un gran cementiri, el Mediterrani, que és moments, perquè hi ha molta gent enfonsada sense constància ni haver-los vist. Que això és el que pot passar, això és un rescat, doncs, bueno, anaven 50, en van quedar 3 de vius, simplement, perquè en 5 o 6 dies doncs els més febles ja es van morir de set i ja està. D'imatges de morts no em posaré més, no patiu, n'hi ha perquè s'han de documentar. Un altre tipus de barca és de goma, és el rubber boat, que es diu barca de goma, però de molta més capacitat. Llavors aquestes barques també van posades i carregades a tope, normalment. A part dels que van a la vora, esclar, fer 500 quilòmetres així sense motor, ja us ho podeu pensar, a veure, i sense menjar, i sense beure, i sense bellugat. A part dels que van sentats a la vora, hi ha els que van sentats a terra, al terra de la barca, que normalment són les dones i els nens, i aquesta és la zona més perillosa d'aquestes barques. El perill que tenen és que el motor funciona amb la gasolina, però la gasolina la porten amb llaunes dins de la barca, o amb bidons. Llavors, en el moviment de la barca, la gasolina s'aboca, junt amb l'aigua que entra del mar i junt amb el que pixen ells, perquè es pixa tot dins de la barca. Llavors, se barreja tota l'orina amb l'aigua del mar i la gasolina, i tot això els hi provoca cremades de segon i tercer grau, a vegades gravíssimes, perquè és una cremada química important. D'entrada, inclús els hi dona bo, perquè si fa fred, allò és com una aigüeta calenta, però realment els està cremant. Per això també s'ha de ser ràpid, en aquest sentit, a rescatar-los, perquè més fàcil de que tinguin menys mal. L'altre és el wooden boat, o barca de fusta. I de barques de fusta, això està fet amb un dron, que portem un dron també per poder d'allò, perquè es vegi la capacitat que hi pot haver. N'hi ha de dos tipus, que és d'una coberta i de dues cobertes. Com veieu, van abarrotats. El que és d'una coberta és una coberta sola i ja està. Els que són de dues cobertes, els que van plantats a dalt, van plantats sobre una coberta i sota hi va altra gent. El passatge de dalt és més car i el passatge de baix és més barat. Poden oscil·lar entre 300 euros i 2.000 euros, depèn del tipus de barco i del lloc. Això per una persona que no té res, doncs vosaltres mateixos, no? Però a vegades has de treballar 3 anys com esclau allà per pagar-te un passatge de 300 euros a la coberta de sota del barco de fusta, que en el 99% dels casos moren tots, perquè a sota no poden respirar, fa moltíssima calor, hi ha els fums del motor i fotos ja no n'he portat, perquè l'únic que es fa és fer la foto de tots els morts que hi ha a sota. Per això també s'ha de ser molt ràpid en aquests casos, perquè com més via facis, més possibilitat tenen de viure, però és que si no, ja allí es queden. Aquests són els perills particulars de cada barca. Després hi ha els generals, evidentment, que és que no els trobis, que es perdin. Un altre és que facin com aquests, que si t'acostes amb el barco es tirin a l'aigua. Tots aquests que veieu a l'aigua són morts. La foto està feta des del barco, des d'un barco nostre. I aquí està una de les coses dures, que és que has de prendre la decisió de qui viu i qui no. Llavors, el que no pots fer és salvar aquest set que hi ha a l'aigua si n'hi ha 200 del barco, perquè és més fàcil salvar els 200 del barco fent viatges amb les lanxes ràpides i agafant-los del barco i portant-los cap al barco. I si t'entretens a salvar aquest set, ells veuran que tenen preferència els que hi ha a l'aigua, llavors s'hi tiraran tots. I si es tiren tots a l'aigua, llavors el corrent les escampa. I si els has de recuperar un cop s'han tirat a l'aigua, no els recuperaràs tots. La majoria s'ofeguen. Els que van sense armilla s'ofeguen ràpid, i els que van amb armilla, la majoria també, perquè aquestes armilles són d'adorno. Moltes no ajusten, moltes estan foradades, són de suro, xupen aigua i encara pesen més. Llavors, una de les coses que ja t'expliquen i et diuen és això. Vull dir, quan arribis, si veus això, ni te'ls miris. És a dir, deix que es morin i ja està. Hem d'anar pels que estan segurs. I si veus un que, doncs això, que neda, veuràs que es cansa, es para, i tira el cap per sota l'aigua, treu el cap per respirar, el cap surt dues vegades, tres no. La tercera vegada ja es queda enfonsat, ofegat. Llavors, t'has de plantejar de fer la vista grossa i es tracta de salvar com més millor. El que sigui pitjor també serà l'últim que rescatarem. Sempre rescatarem primer els que estan millor, perquè no podem perdre el temps amb una persona que està malament i deixant 20 que estan bé. Se li ha de donar oportunitats als que estan bé. És una miqueta el xip contrari d'aquí, no? Quan ve, hi ha un accident, primer atendrem el que està pitjor. No, això és, diguem, actuació de guerra.
O bé això, que t'acostis amb el barco, llavors s'abalancin tots a la vora i no és que es tirin, sinó que es tombi el barco. En aquest cas pràcticament van morir tots, evidentment, els de la coberta inferior, però els de la superior també. Aquí són dos companys, rescatadors, traient un mort. Això és una armilla que se li va escórrer, ja et dic, no ajustava bé el cos i sempre estava penjat a sota, ofegat. Però, bueno, si es pot recuperar el cos, es recupera i després es pren cap a terra i ja està. Que es tiren a la mar en qualsevol cosa, que floti. Aquests van tenir sort perquè això és un, ja veus, una espècie de burruñito de goma. Però bueno, que si s'estan quiets i se'ls hi pot donar les armilles salvavides, doncs bueno, aguantaran allí, després amb la lanxa els agafarem i ja està. I l'altre perill que tenen, en general, dintre de les 12 milles, és que es trobin amb les patrulleres líbies i que els pelin o els agafin. És a dir, que amb una mica de sort de tot el que han fet i han passat i tal, doncs poden quedar mar obert i ja està. Llavors, si allí els troba algú, doncs fantàstic. I aquí un servidor, doncs el dia que començava la missió, amb ma filla, la Marina, arribant a Badalona, on hi havia l'Astral, que és el primer barco que vam tenir, que el vam anar a visitar, i llavors ja les dependències de l'organització, on amb la doctora Núria Soler, que és oftalmòloga aquí a l'Hospital de Sant Joan, els dos van formar l'equip mèdic d'aquesta missió. Aquí ja portem la roba d'estiu oficial, aquesta és la d'hivern, i un cop te la poses ja has acceptat la missió. Aquí encara pots dir me'n vaig. Aquí tot és explicar què anem a fer, de què va, i bueno, doncs escolta, anem amb un barco que no sabem si aguantarà, que pot ser que naufragui, que anem en una zona de conflicte, que més d'un cop els grups armats libis han pujat dalt al barco, bueno, si això passa us heu de comportar així, el que hem de fer, el que no hem de fer, perquè poca broma, vull dir allí on anem i tal, i signes l'autorització conforme voluntari, doncs acceptes que et pots morir, simplement pels riscos que hi ha. No? Si firmes, automàticament ja et poses la samarreta, endavant, ja ho has acceptat i ja està. Vull dir, una mica aquí te'n dones compte de que no és cap broma ni cap viatge de plaer, ni molt menys. De plaer per salvar vida, sí, però per passar-t'ho bé, no. I aquí tot l'equip, una miqueta així pel damunt, doncs ja us explicaré la funció de cada un i tal, embarcant ja a l'avió en direcció a Malta. Dalt a l'avió, doncs, bueno, el Ubay, que és un socorrista de Mallorca, l'Edgar, que és d'aquí Reus, una mica, jo que estic allà al costat, una miqueta el que és el viatge, és a dir, dormir quan pots, l'Edgar preocupat perquè ens trobarem, jo repassant protocols d'actuació mèdica, de coses que ja fa temps que no feies, com parts i coses així, perquè et pots trobar absolutament de tot. I arribem a Malta, i això és a la Valletta, i d'aquí a la Valletta, a la punteta d'aquí, a l'Open Arms, aquest és el seu amarre, que està aquí, que passava un iot de luxe que fa 10 vegades l'Open Arms, que dius, collons, poguessis anar amb un barco així, ja et podrien embestir les patrulleres líbies ja, a veure, perquè nosaltres fem 12 nusos, com a molt, que això són 20 i pico quilòmetres per hora, em diràs tu, perquè són sí, 18-20 quilòmetres per hora, és un motor de 7.500 cavalls, té molta força però poca velocitat, i les patrulleres líbies foten de 30-40 nusos, sempre t'atraparan, si volen, i de fet sempre ens han atrapat, o sigui que això no hi ha hagut mai cap d'allò, no? Dius, hòstia, portessis una bèstia així, bueno, això ja és allà al barco, vam tenir la visita, única visita del representant de la Generalitat a Itàlia, que va vindre a oferir pues, el seu suport, la seva ajuda, si necessitàvem algú a veure el barco, etc. Cosa que també és d'agrair. Aquest és tot l'equip que anàvem, excepte la Marta, que està aquí al mig, que és la logista, que aquesta està a Malta i és la que fa viatges amb la furgoneta i porta tot el material que necessitem. Estem a la coberta del barco del darrere, ja el veureu una miqueta més bé. Anàvem una tripulació de 19 persones. És un barco que estava pensat per 10, perquè això l'únic que feia era arrossegar petrolers a alta mar. Però per 10 persones però érem 19, amb la qual cosa l'espai es va haver de reubicar una mica. És un espai una mica claustrofòbic, realment és petit, i l'aspecte psicològic passa per aquí també, és a dir, per saber aguantar 15 dies dintre d'un espai molt, molt, molt reduït amb més persones. No? Però bueno, des de l'Òscar Camps, que és el fundador, o sigui, fins a l'últim mono que sóc jo, 5 persones estan al pont, el capità, el primer oficial,
mariner de primera, coordinador de terra i el jefe de missió. Llavors, tres que estan a les màquines. Ja no deixo per fer més via, perquè si no, el cap de màquines, un oficial de màquines i un mariner de màquines. Aquests tenen la seva feina específica. Després, els dos que som de l'equip mèdic, i llavors hi ha les dues lanxes ràpides, que són les lanxes que van cap a fer els rescats inicialment. I aquestes lanxes ràpides porten un patró i dos rescatadors, que són dos socorristes, però amb coneixements de reanimació avançada. A més, són armaris de 1,80 m² i són els que realment tenen la feina més dura, perquè són els que entren primer en contacte amb ells. Llavors hi ha dues lanxes ràpides, per tant hi ha dos patrons i dos socorristes en cada un. I el Fernando, argentí, que és cuiner, és patró de barco, però aquí venia com a cuiner, i endavant, bueno, aquí tota la tropa. Foto recuerdo, no és perquè d'allò, és perquè és que així connecteu amb mi, connecteu allà perquè estic allà i d'allò, i te fa més la sensació que ets allà. Des de l'enfermeria, aquest és el portillo de l'enfermeria, doncs, bueno, que veiem la baleta allí. Com dèiem, era la primera vegada que aquest barco sortia, s'havia d'equipar del tot, s'havia de dotar del tot. L'enfermeria no tenia absolutament res, la cuina no tenia absolutament res, i vam haver de començar a carregar tot, oli, bueno, de tot, absolutament. Això era oli pel motor, ja està. Això, les lanxes van aquí dalt per baixar-les en marxa quan ja ens diuen que hi ha algun problema, i aquesta és la coberta on estava pensat, ja la veureu millor, posar els refugiats que poguéssim agafar. Aquesta zona de la coberta, que està a supluig, la vam deixar pensant per posar-hi els que són més febles, com són els nens, a veure, les famílies, perquè no es despatriïn, i les dones embarassades, o els que estiguessin una miqueta més necessitats d'atenció. Això és la bodega central, vam carregar entre 5-6.000 botelles d'aigua, per si un cas, mantes també, perquè home, aquí estàvem a 40 graus, fotia calor, baixant cap baix encara en feia més, i dintre ja era terrible, però la nit fa fred. Llavors, llet també per la canalla, etc. Bueno, tot el que es pogués necessitar. I a part de tot això, doncs, tot el tema de medicació que arreglaríem. Això és des de la coberta. Si des de la coberta mirem cap al barco, aquesta és la porta d'entrada, això és un passadís que has de passar de costat dos, és una cosa molt estret. Llavors, només entrant aquí hi havia un lavabo amb tres tasses de vàter i mitges portes d'aquestes que tanquen, que jo no faig gaire bulto, però quan m'assentava la tassa la porta no tancava. Els que fan 1,80 m doncs, havien de fer les seves necessitats amb la porta oberta. Llavors has de prendre coses com que no pots orinar dret en un barco, evidentment has d'orinar sentat perquè amb el moviment del barco ho regaries tot, i tot el paper que fa servir no es tira pel vàter, sinó que el sortir es tira per la finestra i es llança. Vull dir que són coses que dius, cotxe, unes coses més rares, però bueno, el món del mar és així. No el món del mar d'esbarjo, sinó el món del mariner que va allí a lluitar contra el mar. Llavors, les tres tasses de vàter, una pica i tres dutxes, i se'ns acabó. I la porta que ve a continuació és la porta de l'enfermeria, que era doncs, una petita habitació amb dos llits i que l'havíem de dotar de tot. Aquesta porta d'aquí és la que baixa les màquines, que està oberta. Llavors, són 15 dies amb el soroll del motor sense parar, horrorós, i sense poder tancar la porta perquè pugen fums de baix també, vull dir que estàvem aquí entretinguts del tot. Al girar a la dreta hi ha el menjador i la cuina, i quatre camarots més i sense acabó. Llavors tota l'àrea d'habitar és aquesta d'aquí. Llavors 15 dies recluït aquí, 19 persones, doncs se fa una miqueta estret. Has de tenir una miqueta d'esperit de sacrifici i de compartir amb els companys, perquè si no es fa insuportable. El tercer dia realment la cosa ja era dura d'estar aquí i encara no havíem sortit del port. Entre altres coses perquè no hi havia sortida de pateres, perquè 4 dies abans n'havien mort uns quants, els guardacostes. Llavors, quan hi ha uns quants morts, s'estan uns dies que no surt ningú i canvien el lloc de sortida. Això les màfies ja s'ho saben també. Llavors vam aprofitar i vam estar 2 dies al port, vam sortir el tercer dia, per reabastir bé el barco i ordenar-ho tot amb el barco a port. No ja tombant, cosa que sí que vam seguir fent, evidentment. Aquí estem amb la Núria, doncs, bueno, sota el llit és el magatzem on ho poses i dalt les estanteries anant classificant tot el que podíem utilitzar o necessitaríem per l'atenció mèdica. I des de biberons fins a drogues més dures per fer cures de cremats, etc. o anestèsia, fins als sacs pels cossos, pels cadàvers, per poder-los posar dintre, empaquetar-los i carregar-los.
aquí provant els aparells d'electromedicina, que funcionessin tots, que els havíem d'instal·lar també, igual que les bombones d'oxigen, etc. Doncs, bueno, tot funcionava perfecte en van. Aquí el Fernando, que és el cuiner, anant posant tot, menjar per 15 persones i beure, ai, per 19 persones, i beure per 19 persones per 15 dies. Vull dir, són 15 dies dalt del barco, doncs hem d'estar amb combustible i menjar i beure per 15 dies. Això és la sala de màquines, baix el motor, aquí és la meitat del motor, són 12 cilindros en B. Bueno, això és terrible perquè no hi ha res digital, tot és analògic, i això requeria que els de màquines estiguessin tot el sant dia baix, només pujaven un cop al dia per menjar alguna cosa dalt, que podia ser a la tarda, que era dinar i sopar a l'hora. Vull dir que dintre de l'infern, això encara era l'infern del barco, 46 graus, vora 50 graus aquí baix, i amb un soroll horrorós. Bueno, de fet, vam ser els primers que vam atendre, perquè entre cremades, cops, talls i tot això, doncs, era, no n'hi havia per menys. No? I a fora, mentrestant, preparant també armilles salvavides, tant per adults com per nens, rotulant-les, que és una vista des del pont de comandament, des de les antenes, on es veu la coberta, que és aquesta de fusta, la coberta de popa, on estava previst posar les persones que rescatéssim. Reunions i reunions i reunions, i repartir feines, el que dèiem. A part de la feina que té cadascú, hi ha la feina de cuina, la feina de neteja del barco. La feina de cuina és estar a la cuina i no parar des de les 5 de la matinada que comença fins a les 3 de la matinada del dia després que acabes de fregar l'últim plat. Llavors això és un dia cada 3 que et toca. El segon dia el que et toca és netejar el barco, que és exactament el mateix, però netejar tot el barco. Fregar el de dins, fregar el de fora, per això que no és descansar ni parar. Llavors, el dia que toca cuina, aquell dia estàs allí i estàs ajudant el cuiner i quan acabes neteges i vinga i dale, i dale. Només això sol, ja et dic, en 3 dies dius ja quasi que agafaria i tornaria, perquè déu-n'hi-do, el pesat que és això. Venga, el segon dia netejar i ja està. I el tercer dia és lliure, però el tercer dia el que fas és la teva feina. Llavors, cap a classificar, ordenar a infermeria, tot el material, etc i tal, i ajudar els altres. I a part d'això, les guàrdies de coberta, perquè les guàrdies de pont que els fan els de pont i les guàrdies de coberta que els fan els de coberta, que són de 3 hores de nit, que no surti ningú, i si surt algú, vigilar que no caigui l'aigua, perquè si surts i caus a l'aigua, allí et quedes, perquè no se n'entera ningú i t'ofegaries i no hi hauria remei. I bé, un cop revisat tot i que tot està a punt i que estem d'allò i tal, doncs sortim a la mar, ja sortim del port de Malta i en direcció cap a la zona Sar, per aquest primer viatge, per veure si repleguem algú. Que dic, no teníem notícies de que no sortien pateres i tirant avall sí que vam rebre un avís d'auxili d'un barco d'uns companys del Sea Watch alemans, que feia 3 dies que anaven a la deriva, que se'ls havia espatllat el motor. Per aquí, bueno, mentre estan per dintre, doncs, fent feines de cuina. La cuina és això estret d'aquí, l'espai que hi ha allí és mínim. Això és un passaplats que dona el menjador és això d'aquí, que per ser tots no hi cabíem i havíem de menjar drets, i doncs, amb el plat ballant, etc. Ens anàvem partint el lloc. I després això, doncs, aquests paellots i tot això, fregar, netejar i tal, que quan acabaves ja havies de fer el sopar i doncs, netejar el de sud després de sopar i tira, no? És que és una mica rotllo, això és una mica pesat, però és que també forma part d'això, no? Perquè no és allò idíl·lic de dir, ostres, sembles aquí Robin Hood que vas a d'allò. No, té el seu sacrifici. Llavors, el rellotge no és necessari, perquè l'hora és el de menys, només saps que és de dia o és de nit. I dormir no necessàriament a la nit, has de dormir quan pots. I això és una cosa que també ja et diuen, si tens un rato, sigui un quart, sigui mitja hora, o sigui 3, sigui de dia o sigui de nit, dorm i dorm on sigui. Llavors és igual, trobaves algú dormint a la coberta com damunt de les armilles salvavides. No? El barco és molt baix, havíem calculat que podíem portar 150 persones, 200 persones, perquè com veieu entra l'aigua, vull dir en poc moviment ja entra l'aigua al barco i és una barana molt baixa. Amb això s'havia d'anar bastant en compte també. I aquí arribem a la zona Sar de Líbia i doncs, bueno, no hi havia pateres, però hi havia aquests companys del Sea Watch 2 que tenien el motor trencat feia 3 dies. Els hi van passar amb la barca, els hi van passar a menjar, els hi van passar a beure, els hi van passar medicaments que necessitaven i com que érem un remolcador i no hi havia pateres, doncs vam estar tot un dia per fer la maniobra de lligal i portar-lo una altra vegada cap a Malta, a 4 nusos. A 8 km per hora no arriba, tranquil·lament, per amunt.
com que hi havia perill que es trenqués el cable i pogués fer mal a algú, evidentment, estava prohibit sortir la coberta, doncs vam estar un dia i mig, amb la nit corresponent, només amb aquestes vistes, mirant pels forats, pels portillos, sortia el sol, s'amagava el sol, i dintre, doncs, els 19, allí atapeïts amb l'espai que hi havia. No? Vam deixar el barco a l'entrar a la bocana del port de Malta, vam girar cua i aquí una altra vegada per avall cap a la zona Sar. I ja ens havien avisat de que les pateres ja anaven a l'ample, que ja havien començat a sortir. He de dir que aquí no actuem nosaltres per la nostra compte, sinó que actuem sempre amb la coordinació del Salvament Marítim de Roma. No pots anar allí pel teu compte a agafar gent i ja està. No. És Salvament Marítim de Roma, amb els seus helicòpters, els seus barcos, els seus radars, que detecten les posicions d'on hi ha les pateres, si són prou grans, i et donen les coordenades. Llavors tu et dirigeixes cap allí a buscar-los. Quan hi arribes normalment no hi són, perquè la mar ja els ha mogut. Llavors comences un patró de busca, amb ziga-zaga, fins que els trobes. Però sempre amb coordinació marítima de Roma. I un cop els tens a dalt, també és Roma que et diu què has de fer amb ells. Si passar-los amb un altre barco o bé portar-los cap a Sicília, que és el destí habitual. És a dir, en cap cas actues mai tu pel teu propi criteri, sinó sempre obeint. De nit, aquí no es veu, està el capità mirant ja amb els prismàtics perquè està buscant. I ja doncs eren les 5:45 del matí, els rescatadors ja es preparen perquè doncs, bueno, ja estem a una hora de distància, més o menys, d'on hi havia les pateres, però la tàctica és baixar primer les lanxes ràpides i que surtin a tot drap dirigint-se cap a les pateres. Nosaltres encara tardarem una hora a arribar fins allí, però ells s'avancen i ja els hi donen armilles salvavides i els hi expliquen que estiguin quiets al barco, que no salti ningú, que no es mogui, això és importantíssim, la feina que fan ells, que els salvarem a tots, que no es preocupin, però sobretot perquè no es precipitin. Es baixen a la barca amb ells a dalt i no sé si hi havia... És que hi havia algun d'això, que hi havia algun vídeo. Sí, el que passa que hi ha alguna foto que es captura de vídeo, perquè no ho he comentat abans, amb nosaltres en aquesta, al ser la primera missió de l'Open Arms, els periodistes que van venir van ser de TV3. Va ser la Begoña Grijelmo, que és una reportera de TV3, i el Josep Maria Porta, que era el càmera. Llavors anaven fent uns reportatges que anaven penjant tant a internet, que hi són, com ho anaven donant a les notícies. Llavors, com que a veure, nosaltres també per feina no podíem filmar ni res, he capturat algunes fotos, havíem capturat algunes fotos d'aquí. No? Llavors, vale. No passa res. Però com que no ho veig aquí a la pantalla, és que això estava... enllaçava amb alguns vídeos que llavors ho veuríeu en moviment, no en foto. Bueno, el que dèiem, que s'acosta la lanxa cap allí i els hi dona instruccions a la barca de que no es moguin, que no es tiri ningú a l'aigua, que els salvarem a tots. I llavors comencen a fer viatges ja i a carregar primer els nens. Aquests ja som nosaltres. Nosaltres encara som al barco, a l'Open Arms, que està venint cap a la zona de rescat, però aquestes són les lanxes que estan rescatant ja els primers que van trobar. Havien avisat d'una barca de goma, però es van trobar amb tres de fusta. Després vam trobar la de goma, o sigui, vam començar ja el fregau. Llavors, primer les embarassades, els nens i tal, i se'ls diu als altres que tranquils, que no pateixin, que tornarem. Moltes vegades se posen nerviosos, llavors se queda un rescatador dalt amb ells perquè vegin que sí, que tornarem. Però això depèn de com els vegis amb ells de neguitosos. Aquesta és una altra barca de fusta que vam trobar també, exactament el mateix. Aquí doncs ja veus, nosaltres ja hem arribat, que ja estem aquí, i aquí s'havia quedat un rescatador dalt perquè aquests no estaven tranquils. Llavors, doncs, bueno, a l'estar el rescatador dalt tenen la seguretat de que tornarem i de que els rescatarem. Aquí són captures i tal, bueno, passant del barco cap a la lanxa de salvament, que la lanxa després els porta cap al d'allò. Això són captures tal qual, com havia dit exactament, passant una miqueta ràpid, aquí hi ha famílies, nens, etc. I primer traient doncs, els nens de dins, amb les famílies. Aquesta imatge surt a l'Està passant, no sé si ho veieu, això que fan abans de les notícies al vespre, TV3, fan un programa el Toni Soler, Està passant, a la caràtula surt aquesta imatge.
ho vaig veure no fa massa per d'això, si s'hi fixeu ho veureu. I aquest és un selfie, aquest es diu Hamid Al-Wafi, i amb aquest noi encara mantenia contacte jo de correu amb ell. Aquestes fotos me les va enviar des d'un camp de refugiats d'Augusta, de Sicília, que encara estan tancats allí des que els vam recollir el juliol. Anava ell amb els seus dos germans petits, la seva mare i son pare. I això és una selfie, una foto que va fer ell mateix. I em va enviar un e-mail i em va enviar aquestes fotos que havia fet junt amb d'altres. Aquests són uns altres també, amb el barco de goma que buscàvem. Allí els estem donant les armilles salvavides i doncs, els barcos posicionant-se per agafar-los i portar-los cap al nostre barco. Quan arriba la lanxa de salvament, pugen cap dalt automàticament i aquí els ajuden a pujar. Aquests són el Roger i l'Albert, que són el cap de missió, i el coordinador amb terra, que en aquell moment no tenen altra feina, doncs fan això. Llavors automàticament darrere venim nosaltres, que som els metges, que el que fèiem era calmar-los, sobretot, sempre els deia el mateix, no som policies, no som militars, vull dir, estem aquí per ajudar, farem el viatge junts i us portarem cap a Itàlia, no patiu. I preguntar país d'origen, edat, si tenien família o si tenien alguna malaltia. I tot això havia de ser bastant ràpid. A part els hi posàvem una pulsera a la mà, amb un número, i per tindre registre de tot això que ens diguessin i per poder marcar després, quan els diguéssim menjar i beure, conforme aquella persona havia rebut menjar i beure. En anglès. Alguns parlaven francès, també ens enteníem, però majoritàriament en anglès. Llavors hi havia un noi, que l'Imat, que parlava àrab, però parlava anglès i em va fer de traductor tot el viatge amb els que només parlaven àrab. Llavors d'entrada tots cap al darrere a la popa, cap a la part del darrere del barco, i després ja reubicaríem a la gent, perquè això era un seguit. Vull dir, eren barques anant venint i gent anant pujant i anant entrant. I anant-los veient, anant-los reconeixent, perquè a part d'aquells que diguessin sí o no, doncs, bueno, havies d'anar veient el què. Llavors sarna, pràcticament tots, llagues, pústoles, pus per tot arreu, cops de garrot, talls, cremades de cigarro, portaven absolutament de tot. Gent que s'ofegava, doncs, bueno, doncs vinga, encara vam tindre relativa sort de que feia bon temps, no va caure ningú a l'aigua, no hi va haver ofegaments, i doncs, bueno, cremades sí que també en vam trobar, però tampoc res greu, res considerable, vull dir, va ser una missió realment tranquil·la en aquest aspecte, no amb la quantitat que d'allò de gent, però sí amb el... Llavors, quan ja estan tots els viatges fets, els rescatadors l'últim que fan és verificar que no quedi ningú al barco, ni quedi cap cosa al barco, que hi hagués algun mort, perquè automàticament la Guàrdia Costiera Italiana el que fa és posar foc al barco. Realment, quan arribes allà, tots són barcos militars, barcos d'ONGs, pateres que van, lanxes ràpides, les patrulleres, totes les pateres, helicòpteros, columnes de fum, etc. I barquetes de pescadors, que els diuen els buitres, que van ràpid cap a aquestes pateres quan li hi foten foc, perquè abans de que cremin del tot, desmuntar el motor i pugueu vendre a Líbia, i que així podran fabricar una altra patera. Llavors aquests que venen el motor, esclar, amb el que guanyen d'un motor no guanyen pescant amb un mes. Llavors barallen per fotre els motors de les barques. Se munta un cacau aquí de cuidado. Amb tota la pesca, aquestes 3, 4, 5 barques que vam d'allò, teníem 350 persones dalt del barco ja, que havíem dit que 150 és el que cabia, i en teníem 350. Llavors vam comunicar amb Roma a veure si podíem passar gent cap a un altre barco per alleugir una mica el nostre. I van dir que no, i és més, van dir que encara hi havia una barca de goma que havien detectat i que no l'havia trobat ningú i que l'anéssim a buscar. I llavors estava fent fosc, no la trobàvem, vam anar al lloc, allà al lloc no la trobàvem i doncs, bueno, des de la lanxa de salvament, aquest és l'Open Arms, és el barco, nosaltres érem dalt, començar el patró de busca amb siga-zaga, amb les lanxes exactament igual, i al final els vam trobar que era de nit ja, les 12 o quarts d'una, ja nit fosca, era una barca de goma que anaven 150 subsaharians, 150 negres a dalt, i que bueno, vam repetir tot el mateix protocol, pujar els cap dalt al barco una altra vegada. Cada vegada que pujàvem, ja sabem perquè el vídeo no va, però tots aplaudien, no? Cada vegada que arribava un barco amb gent, doncs tots els que eren dalt, els pobres aplaudien. Eren moments realment emocionants, no? Que
Vam plorar molt, eh? Jo el primer, realment vaig arribar a plorar molt, sobretot parlant també amb ells quan tenies ja un rato que eren tots a dalt i tiraven per amunt, que podia seure doncs, a les nits amb les guàrdies i això, parlar amb ells, t'explicaven històries doncs, esfereïdores. No? Un noi de Síria que venia sol, que havien tallat el coll a tota la seva família i ell se va aconseguir amagar i es va escapar i s'amagava, a les 7 paraven de tirar tiros perquè hi havia una mica de pausa cada dia i ell aprofitava per escapar i, bueno, i va aconseguir arribar fins aquí. T'expliquen històries que déu-n'hi-do per lo que passen. No? Aquest també acaba de caber que aquest noi, recordo la frase, "The first time I meet a white and don't beat me." És la primera vegada que veig un blanc que no em pega. Estava sorprès, realment sorprès. A Líbia ensenyen els nens a pegar els negres, o sigui, és una cosa que dius, bueno, sembla de fa segles tot això, no? I no, és actual. La majoria d'aquests negres a l'entrar, quan tu els feies venir ràpid perquè anaven com a despistats i entraven espantats, el gesto que feien era així, no? I pensava, volia, el que feies ja me la fot. Llavors no, tu els deies, escolta, tranquils, que no d'allò i tal, però li estiraves el braç per posar-li la cinta i la reacció d'ells era fer així perquè els lliguessis, no? I aquest ho fa, perquè el vídeo es veu com d'això, no, no, i li parto les mans i li explico que no d'allò, no? Jo a vegades me'n recordo, bueno, posàvem la cinta aquí, a vegades m'emociono, i em poso a plorar, però no patiu, perquè ho recordo i bueno, com que vam plorar molt, doncs, bé, ho segueixes recordant. I aquí, doncs, bueno, tres carnets d'identitat amb un cartró. Pulsera gris, número 97, ve de Mali, té 17 anys i és un noi. Pulsera gris, número 84, ve d'Egipte, 19 anys i és un noi. Pulsera blava, encara sense número, perquè vam acabar les pulseres. Ve de Líbia, té 20 anys, és un noi, tot això ho anàvem recollint, després passàvem llistats, perquè tot això després s'ha de passar a l'autoritat portuària i a les autoritats d'Itàlia quan arribem. Com que no cabien darrere, doncs també els van posar davant. Això és la proa del barco i vam començar a repartir mantes. Hi havia moltes baralles per aconseguir una manta, n'hi havia per tots, però no els hi feies entendre. I doncs, bueno, entre els que eren de Líbia, d'altres països i tal, que són els blancs, per entendre'ns, no? I els negres, doncs, bueno, ells segueixen pensant que són superiors i vam tenir bastantes baralles i ens havíem de posar al mig i parar-les i tal, i va ser bastant d'allò. I aquesta és la part de darrere, la coberta aquella que veiem abans, amb fusta i tal, tota abarrotada de gent. Aquí estan sentats, clar, per dormir s'han d'estirar. Era impossible, vull dir, no tothom es va poder estirar el barco, encara que els posessis ni pels costats ni pel davant. Llavors hi havia que passaven la nit sentats, alguns la passaven drets, i, doncs, bueno, és el que dèiem, les guàrdies, doncs, anàvem parlant. I conforme anàvem tirant amunt, cap a Sicília, doncs, bueno, el televisor i tal, doncs, anant entrevistant una miqueta, buscant les històries. Aquest també té una història molt, molt personal amb ell, amb aquest nen, tinc. Anar curant a la gent, les cremades, aquí doncs, anant-los reconeixent, passant per damunt de l'altre, les embarassades que es desmaiaven, la canalla s'ho passava a pipa, això sí, per ells és una aventura, per ells no existeix aquest d'això del perill. No? I llavors dos cops al dia repartíem aigua i menjar. Portàvem uns bocates de formatge, portàvem barretes energètiques i s'aprofitava, es feia una cua i anàvem repartint el menjar i l'aigua i aprofitàvem per acabar de, si algú faltava alguna dada de les que teníem que anotar, per preguntar-los i apuntar aquestes dades. Més gent abarrotada, esclar, aquí cridaven d'allà baix al final perquè un li feia mal la panxa, havies de passar per damunt de la gent, realment demanant perdó perquè passaves per damunt d'ells. I, doncs, bueno, gent i gent i gent abarrotada i vinga. I anant passant, llista, per acabar de completar totes les dades. Aquest és des de la porta on estava jo aquí fent la guàrdia, doncs, bueno, no hi cabia gent, vam haver de posar hasta per dalt, per sota les lanxes, per allà en cabils com pogués ser. No? Aquest és l'Imat, que és el noi que em feia de traductor, amb el seu germà. I llavors, com podeu veure, doncs, terroristes a punta pala. A veure, gent normal. I dic, això donaria per un altre tema, perquè la majoria són musulmans tot, però són musulmans que fugen de la guerra, però fugen també d'altres musulmans. Perquè una cosa són els sunnis, els altres són els xiïs. I els sunnis, salafis, wahhabis, que, a veure, que diguem que estat islàmic i tal, no té res a veure amb un tipus de musulmà.
Llavors nosaltres també els posem tots al mateix sac. Jo no dic que pugui combregar amb la cultura, perquè nosaltres tenim la nostra, però que no tots són el mateix tipus, diguem, no? Bueno, aquest és el més cas, el cas una miqueta més greu que vam tenir, que és una nena d'un any que estava pràcticament en coma, era de naixement, l'havien operat 3 cops, aquest era el seu pare, l'Ibrahim deia segur que la meva filla trobarà una cura amb els europeus. Ell feia el viatge amb la seva dona i 2 germans més perquè poguessin curar la seva filla, que no trobarà amb els àrabs. Realment la vam atendre, vam veure que aquesta nena doncs, necessitava atenció immediata. Llavors vam contactar amb la Guàrdia Costiera i van venir a bord un metge i un infermer italians. Vam estar parlant amb ells. Ells van veure evidentment que sí, que també era per evacuar, i vam parlar amb el barco, però ens denegaven l'evacuació perquè eren 5 persones. Una cosa és una, però l'altra són 5. I bueno, barallant-nos per ràdio, al final vam aconseguir que sí, que acceptessin, i vam poder fer... perquè hi havia el vídeo del moment que la vam poder evacuar. Bueno, aquí és quan d'allò i tal, i la van prendre cap al seu barco i després amb helicòpter la van prendre cap a Roma. Quan vam arribar vaig parlar amb Roma, la nena encara era viva, ara no en sé res, i mirava si parlo amb els companys i a veure si en sabem res més. I mentrestant, sense parar, doncs anant atenent els nens, sobretot, a les embarassades, i bueno, feina, la nostra feina, i no parar, i no parar, i no parar, i dia i nit, i anant completant les llistes, la Núria aquí a tope, que es va entregar amb això amb cos i ànima, anant repartint menjar, l'aigua es va acabar, vam haver de racionar l'aigua, els vam haver de passar aigua nostra, nosaltres ens podíem dutxar una vegada cada 4 dies, i la roba la vam rentar un cop en 15 dies. Per la cuina fèiem servir aigua salada, pels lavabos també, mirar de no estirar els vàters, bueno, una cosa molt restrictiva, diguem. Clar, érem 19 i el tercer dia dic, ja fotríem el camp, portàvem aquí 13 dies i érem 419, ja canvia molt, la cosa d'allò. Bueno, total que llavors ja hi havia reparto d'aigua des de la manguera directa perquè poguessin omplir l'ampolla i endavant. I aquí era en direcció des de la zona Sar fins a Augusta, que és el port que ens havien destinat, que Augusta està aquí a Sicília ja, i nosaltres pujàvem ja de la zona Sar, havíem de vorejar Malta i endavant. Quan vam ser aquí ens van donar contraordre i ens van dir que no, que Augusta no, cap a Agrigento, al port d'Empedocle. Llavors això va allargar una miqueta més el viatge. I aquí hi havia vent de babor, aquí vam trobar una mica de mala mar i vam estar remenats. La foto està moguda una mica per això, però no tant. Això és a la guàrdia de la nit, vigilant, i vam haver de despejar tot el costat de babor perquè les oles realment passaven per damunt del barco i algunes petaven dins i van mullar tota la gent que hi havia aquí. Llavors, bueno, també es pixaven, es cagaven damunt, portaven pijama, roba, etc. i tal, que també els hi donaven perquè es canviessin. Era un no parar, vull dir, seguit. No? Una mica més de visió i tal, i això és la prova al matí ja, quan arribàvem a Sicília. Quan ja vam veure les costes de Sicília, llavors ja van esclatar amb alegries i tal, i que és dels moments que recordo amb més d'allò, no? Més intensos, de no dir res, només mirat, allò amb els ulls plorant, i venir i abraçat i fet un petó al front, era el llenguatge del no parlar però que ho entens tot. No? És de les coses que quan hi penso ara encara se m'escapa la llàgrima. Allò que es veu allà al fons ja a Sicília, i doncs, bueno, això ja és un barco del port de Sicília que va fer una foto entrant, ja veu com anàvem a tope, pels costats, pel davant, per darrere, i bueno, preparant tot perquè llavors al port de Sicília ens esperen, aquesta foto que vaig fer des del portillo de la cuina, s'està esperant la Creu Roja italiana, que forma part de la Creu Roja Internacional, és la policia, les autoritats portuàries, llavors hi havia doncs, del Ministeri de l'Interior, de Migració, que totes aquestes autoritats pugen dalt al barco perquè necessiten tot el llistat de tota la gent que ve, que tot estigui en ordre, etc. Mentre ells feien això, nosaltres el que fèiem, principalment doncs, els metges, parlar amb els representants del Ministeri de Sanitat que venien amb els enviats que havien d'acceptar-los. Llavors informar-los, evidentment, de que, doncs, bueno, que tots tenien sarna i tot el que vulguis dir d'això, però és que venen de països on poden tindre febres hemorràgiques, com l'èbola, el zika, no vam trobar cap cas. La malària també és endèmica, la tuberculosi, no vam veure tampoc cap cas de tuberculosi, ni malària, ni qualsevol malaltia d'aquestes, almenys que sapiguessin veure, però bueno, sempre pots fallar
I jo dic, fins que no baixi l'últim no estaré tranquil, perquè si ells pugen dalt i veuen algun cas que pot ser sospitós, posarien el barco en quarantena, o sigui, estaríem 40 dies tancats allí al barco i no baixaríem d'allí. Bueno, van pujar les autoritats sanitàries i llavors ja els sanitaris per començar a verificar primer que realment el que els havia explicat era així i després per començar ja a desembarcar la gent. Primer els nens i tal, però ja començant a preparar-los, els nens, les dones, etc. Doncs vinga, baixant per la d'allò, ells esperaven la Creu Roja, els donava un bocata, una botella d'aigua i s'esperaven uns autobusos que els portarien cap a camps de refugiats. Els que són immigrants il·legals, és a dir, els que venien del Marroc i d'Egipte, per exemple, aquests l'endemà eren pujats en un barco i tornats una altra vegada. Hi havia un noi que era el tercer viatge que feia, ens demanava si podia quedar a viure al barco, perquè com que ho tornaria a provar, tornaria a venir, ja està. Els que venien de països en guerra, aquests queden com a refugiats, i el que ens van explicar, esclar, ells mateixos, amb alguns que teníem contacte, els hi vam dir, escolta'm, després des del camp, què han fet les autoritats italianes? Diu, ens han deixat anar i ens han dit, teniu 5 dies per desaparèixer d'Itàlia. Durant 5 dies la policia farà la vista grossa. La majoria d'ells el que intenten és passar cap a Alemanya, cap a Àustria, però arribar a Alemanya. La seva d'això és arribar a Alemanya. A veure, no fa massa va sortir, també van morir uns congelats que els van trobar allà als Alps, perquè tot i que fa mal temps, la desesperació, xiquet, te porta on sigui. Llavors, vinga, les cues per baixar, i aquí amb l'Abel, pobre, que feia dies que no veia el sol, que és el jefe de màquines, que es van fer molt amics, no és un porro, és un cigarro d'aquests de liar, que havia liat ell i es van fotre un cigarret tots dos, més amples que llargs, ell perquè veia el sol i jo perquè ja havien desembarcat a l'últim. I estava tranquil i content, evidentment. Però bueno, la feina no l'havíem acabat, llavors el que havíem de fer era tornar una altra vegada cap a Malta i conforme tornàvem anant recollint les mantes, la brossa, anant netejant el barco, desinfectant-lo, per deixar-lo tot a punt per arribar a Malta i llavors allí tornar-la a recarregar una altra vegada d'aigua, de menjar, mantes noves, roba nova, etc. No? Arribàvem a Malta una altra vegada de matinada i ens esperaven els companys del Golfo Azzurro que sortia el dia després cap a la zona Sar, o sigui, arribàvem nosaltres i sortien ells. Ens van venir a rebre amb les lanxes i tal, una festada. Jo vaig fer una festada també perquè em vaig retrobar amb el meu amic Guille, el Guillermo Cañardo, que us he dit abans, que és el coordinador d'Open Arms. Feia anys que no ens veiem, bé, havíem parlat per telèfon, per l'emissió, i resulta que anava ell de metge amb el Golfo Azzurro a l'emissió següent. No? Ens vam trobar i va ser una alegria. I mentre netejàvem i carregàvem, per sort, jo, a veure, aquest transatlàntic també vaig dir, colló, dic, això m'ho veig d'una altra manera, perquè aquí caben 5.000 persones, aire condicionat i camarots de lujo, dic, això és una altra història, eh? Això la cosa va ser, tinguéssim un traste d'aquests, fotríem una feinada. Bueno, per això, recollir la brossa, vull dir, feines que també es fan i són i s'han de fer, i mentre aquí descarregàvem la brossa, doncs el Fènix, que és del MOAS, que és una ONG de Malta, tirava també cap baix, cap a la zona Sar. Ens van fer la foto d'arribada, tal com van fer la de sortida, i no patiu que ja acabo, i dona la casualitat que en aquells dies, sóc jo aquí el cable, aquells dies Itàlia, Europa s'havia reunit amb Líbia i havia afluixat més la mosca i havien arribat a uns acords, o sigui, havien endurit més les condicions, i havien donat carta blanca a les patrulleres líbies perquè sortiguessin a inquietar els nostres barcos fora de les aigües territorials, sinó ja dintre aigües internacionals, cosa que està absolutament prohibida. A part de donar-los més mitjans, més armes i tal, perquè no sortigués gent, es va trobar, hi ha el vídeo també, però bueno, el podeu veure per internet si voleu, de com disparen a l'aire i els avisen els companys de que la pròxima vegada que tornin allí que els hi dispararan amb ells. Tiren dos ràfegues a l'aire per damunt del barco per avisar-los. A la següent missió que va fer el Golfo Azzurro, els van segrestar. Durant 2 hores els van tenir segrestats, obligant-los a anar cap a les costes de Líbia per tenir-los allí com a rehens, a tots els companys de dalt. No? I amb els esforços del Ministeri de l'Interior, etc., i amb els militars, amb els bucs militars que hi ha i tal, la cosa no va anar a més, però van estar 2 hores patint realment perquè van estar segrestats. Aquesta mateixa pressió la van rebre tots els altres barcos, totes les altres ONGs. Això va sortir a les notícies, guardacostes líbio disparen de aviso a un barco de rescate de migrantes espanyol. I, pues,
Total, que fruit d'aquestes pressions, el que va passar és, a part de que pogués sortir menys gent d'allí, avui, de tots aquests que estaven actuant allí, només hi ha l'Open Arms, no hi ha ningú més. Tots els altres, tiros i redos i d'això, tots van abandonar la zona perquè no era segura. I doncs, bueno, aquesta era la primera missió de l'Open Arms, però era la 21 de l'organització en general. La setmana passada l'Open Arms va acabar la missió 41. I aquesta és la primera missió que va fer l'Astral, i aquesta és una nena que es va ofegar tota la seva família, només se va salvar ella. Nosaltres hem decidit que mentre hi hagi terroristes així com aquest, doncs canviarem l'armilla salvavides per l'armilla antibales, però seguirem sent allí. Perquè ens necessiten, perquè som catalans i no tenim por. I ja està, moltes gràcies. Si voleu preguntar res... Si busqueu per internet i poseu diari de bord, TV3 Open Arms, us sortiran vídeos, veureu les persones parlant, explicant, i veureu els rescats, veureu el trasllat de la nena, veureu les cuines, veureu tot, un reportatge que van fer des de dins. Només cal posar el buscador, diari de bord, TV3 Open Arms, i sortirà la pàgina. I allí hi ha tots els vídeos i és tot. Per si us interessa. Si algú vol preguntar res, encantat, ja sé que és una miqueta, us he fotut una pallissa, però... Volia preguntar, és tots aquesta gent que arriba porten papers de quin país són i tal? Perquè si els hi prenen tot i roben, després sí. Quan arriben a Itàlia, sí. A segons quins països els fan fora i els altres se'ls queden. Sí. Quan, a veure, hi ha famílies que portaven papers, però el 90% no porta papers. No porta cap paper. Per això nosaltres, a veure, al pujar els hi preguntes d'on vens. Si et diuen de Marroco, de Marroc, tu ja saps que aquest el tornaran segur, perquè ja diu que és de Marroc. N'hi ha que se saben la lliçó, que pugen i diuen, d'on vens tu? De Líbia. I tu? Líbia. I tu? Marroco. Pum. Diu, no, Líbia. Vale. I aquest ja el pescaran allà. A veure, nosaltres no podem fer res, evidentment. Per això, en el document hi posem d'on diu ell que ve i l'edat que té, i ja està, i el sexe, i si té cap malaltia, perquè ho veiem nosaltres, no? O si té algun familiar. Però aquell cartró que has vist, allò és tota la documentació, allò va amb un llistat que fem nosaltres, i llavors són ells que amb les autoritats d'immigració d'Itàlia ja s'entendran, realment. És així. N'hi havia un que li van preguntar d'on vens, diu de la France. Dic, home, posats a inventar, inventen altra cosa, perquè si ara ets a França, ets molt tonto fer aquest viatge per fer cap a França una altra vegada. A veure, són trossets d'aquells ratats que rius una mica, no? Li vam dir, pobre, inventa't una altra cosa. Ara, esclar, els que et diuen que venen d'un país en conflicte, si després allà se'l creuen, vale, a veure, el marroquí de fesomia, més o menys el veus. El que és negre-negre també ja el veus, els que venen d'Àfrica, no? Clar, si un ve perquè no li anava bé la collita de patates, que és com era, i buscava una vida millor, perquè venia de Guinea-Bissau i allí no hi havia problema, dius, vale, però si venia de Sudan del Sur, que estan en guerra, doncs llavors sí, no? Però a veure, qualsevol ho pot dir. Però no, papers pocs, realment. Les famílies aquestes que havien pogut pagar més i que venien amb el seu aparell de la sucre i el seu mòbil, doncs aquests podien justificar que venien de Líbia, perquè la majoria venien de Líbia. Però és difícil, és clar, evidentment. En aquell moment els treus de l'aigua i se'ns acabó, i és el que hi ha, i no hi ha més. Llavors, ja és feina de les autoritats decidir què. I mentrestant, els països d'Europa venent-los i les armes, no? Naturalment. Sí, perquè sí, perquè les armes... I dient que aquest problema no ens toca, quan som nosaltres, sí. Espanya, el sisè país del món en venda d'armes, els que fomentem aquests conflictes terribles, que ningú marxaria de casa seva per gust, eh? No, això és cert. I més a venir recursos com hi ha allí, ja et dic, a veure... Gaddafi era com era, però allò ho tenia controlat i allí hi havia feina, hi havia recursos i els recursos hi són. Però, esclar, dona més això. I sí, les armes venen d'Europa. És a dir, a més, ha sortit publicat, està a les notícies, és a dir, que no m'ho invento jo.
amb les reunions que han fet, doncs, bueno, han decidit donar més cèntims, més medis, més lanxes i més armes a Líbia per evitar que surti gent. I no surt tanta gent. A veure, la gent segueix sortint per Lesbos i segueix sortint, últimament surten més pateres també del Marroc que apareixen per aquí a Espanya, perquè a baix també s'ha tancat una miqueta més. Llavors també surten pels altres llocs, però els llocs no han deixat de sortir. A Lesbos encara tenim nosaltres també gent allí, perquè encara passa gent. Vull dir que això seguirà. Però Europa el que fa és això, és dir, procurar que no es vegi i donar el màxim que es pugui als països d'on venen perquè, per no deixar-los sortir, no per solucionar el problema. És així. Sí, sí. Tia, déu-n'hi-do, eh? Gràcies per aguantar. Doncs fins aquí. Jordi, només com una mica, com un petit agraïment de que has vingut a posar-nos aquesta trista història, però d'esperança. Ei. Gràcies.